Uau, ara me n'adono. Saps l'ara me n'adono? És una pujada de Kundalini. El que passa és que es té tendència a sobrevalorar-ho tot, a generar molt de misticisme, a dir que si la serp enroscada en la base de la columna, però això és poesia pura que està en aquests llibres antics, però tu has d'entendre què és el que està dient. Clar que sí. És un lloc pragmàtic que estàs parlant. Clar, perquè és que si no, no s'entén. Què fas? Clar que tenim un centre energètic, també ho diu la medicina xina. Hi ha zones del cor on hi ha molta energia i ens alimenta. Nosaltres hem de menjar per tenir energia. Hem de respirar i així donem menjar a les cèl·lules. Llavors, si m'ho mirem des d'aquest punt, fa menys por, no? O no? És com més a l'abast, no? Més quotidià. Llavors no hi ha tant de misteri i també a vegades ens agrada el misteri. Ai, a veure què passarà, què apareixeran aquí, veuré colorets. No necessàriament. De tota manera hi ha misteri, però no és el d'aquesta naturalesa que tu parlaves, no? I jo com a practicant sento que hi ha un misteri en el sentit d'una cosa innombrable i alhora és això, no? Ets tu. Exactament. El misteri ets tu. L'únic misteri ets tu. És allò que no coneixes de tu. L'avantatge amb el Kundalini Yoga, o també podríem dir... L'avantatge amb el Kundalini Yoga és que vas més enllà d'una teràpia emocional. Vas més enllà, perquè treballes tots els aspectes del ser. Llavors, la teva conclusió, quan ja no és misteri, és molt més profunda, molt més estable, molt més conscient i molt més elevada que simplement un joc psicològic, saps? De comprensió mental. Perquè aquí el que fas és comprendre-ho a través de tot el teu poder personal. Mentre tu no arribes en allà és un misteri.